Soc plenament conscient que els sectors que es gestionen des de l'àrea de turisme, comerç i mercat són justament els que més patiran la situació que ens ha produït aquesta pandèmia. Encara que, evidentment, no serem els únics que la patirem tant a curt com a mig termini. Des del primer dia, juntament amb els tècnics d'aquestes àrees, ens vam posar a treballar buscant la fórmula per ajudar a mitigar aquests efectes pel sector turístic i comercial del nostre municipi. Les solucions, evidentment, no són màgiques. Parlant amb la resta d'ajuntaments i d'administracions, tothom comparteix les mateixes preocupacions i les mateixes problemàtiques. A més, aquesta incertesa sobre aspectes claus, com quan s'obriran les fronteres, o què pot representar per a tots els establiments adequar-se als nous protocols i exigències, sobretot en la seguretat dels treballadors i clients, no ens ajuda. Sí que és cert que cada dia que passa sembla que es van aclarint aspectes claus i necessaris per prendre les decisions més adequades. Per exemple, ja s'han publicat els dossiers de mesures per als diferents establiments turístics. Sabem que si tot segueix amb les mateixes inèrcies, en el pitjor dels casos tenim força clar que a partir de Sant Joan la situació general del país farà un pas definitiu cap a una normalitat, entre cometes, i que la gent que vulgui desplaçar-se per fer vacances dins del mateix país, en principi no tindrà cap problema. Però també ens queda un factor clau que ens podria permetre esperar amb més optimisme la campanya d'estiu. Seria la reobertura de la frontera. Si es produeix aviat, la situació pot ser molt més optimista de la que ens imaginàvem fa només un mes. Com deia al començament, des de les àrees de turisme i comerç, hem engegat una sèrie d'accions, des del primer moment, que hem anat canviant a mesura que s'anaven produint novetats, canvis o notícies. Ens hem readaptat a la nova situació creada en cada moment. Treballem des del començament d'aquesta crisi amb una idea molt clara, que és captar el turisme de proximitat recordant constantment el valor del nostre territori. Bàsicament, les accions i les campanyes van encaminades en les següents direccions i fases. Una primera campanya de comunicació en la que hem enviat missatges, butlletins, newsletters, etc., recordant el nostre destí turístic, que estem aquí i que els estem esperant tant punt arribem a les fases finals. Una segona fase, valoritzant els nostres valors com a territori i com a destinació turística sostenible i segura, en grans espais naturals i oberts on hi cap absolutament tothom. I per últim, una tercera fase, en la que intentem estirar tot aquest client potencial cap a casa nostra, enfatitzant el nostre missatge de destí final amb un territori incomparable, obert, sostenible i sanitàriament segur. En aquesta darrera fase comptarem amb una nova acció que fins ara no havíem utilitzat mai, com ara la contractació de diferents paquets d'espots publicitaris de televisió per intentar arribar de forma directa al màxim de públic possible. De forma paral·lela, continuarem les campanyes a les xarxes amb les que invertirem per posicionar-nos en el millor possible per captar el màxim mercat. Un altre objectiu és la generació de notícies positives que ens permetin sortir als mitjans generalistes de tot l'estat espanyol. Per aquest motiu, hem encarregat a una empresa externa aquesta feina de recerca de motius, d'arguments i de notícies que ens puguin posicionar d'una forma clara en les televisions, ràdios i premsa escrita d'arreu del territori. Totes aquestes accions han d'ajudar el sector turístic i comercial del nostre municipi, així com també hi han d'ajudar les mesures que des de diferents àrees s'aniran implementant a partir d'ara en aspectes tan importants com una gestió segura de la platja, la gestió d'una bona informació pels nostres visitants o la creació, per exemple, d'un espai d'informació a l'entrada del pàrquing de les platges on s'informarà de la situació i de totes les qüestions i dubtes que puguin sorgir per part dels nostres visitants. En aquest sentit, tenim la intenció d'incrementar de forma important el número d'agents cívics, la cartelleria informativa tant a la platja com a la part urbana i l'increment de la sensació de neteja. Per altra banda, una altra mesura pel que fa a la restauració,
És que les empreses del sector tindran una sèrie de possibilitat de millora dels seus espais per intentar no perdre capacitat. En aquest sentit, hem decidit aprovar una sèrie de mesures per facilitar la seva millora, com ara l'ampliació de l'ocupació de via pública i terrasses, en tots els casos que sigui possible, amb l'objectiu de que no perdin aquesta capacitat i, evidentment, sense increment del cost. La possible ampliació de menjadors i altres dependències, jardins o estances del mateix establiment o d'establiments veïns, també sense cap tipus de cost. Comptem amb la bona entesa dels establiments que són veïns i amb les diferents reunions que hem anat fent o han acabat de confirmar. Per últim, i pel que fa referència al mercat de Torroella, s'ampliarà el seu espai, donat que s'han de mantenir les mateixes parades, però complint amb les màximes mesures de seguretat. Aquest estiu, el missatge clar que ha de ser justament aquest, seguretat. El mercat de Torroella es mantindrà a la fruita i la verdura i alimentació en un circuit pel nucli antic i fora portal, i la resta es traslladarà a l'entorn del carrer del Riu i de l'Espai Ter. Amb aquesta decisió, que no ha estat fàcil per la complexitat amb la reorganització, ens assegurem tenir els dilluns una oxigenació en els nostres carrers comercials, així com les terrasses dels nostres bars i restaurants puguin continuar disposant de la seva capacitat.